El CaixaForum ha estat escenari de la primera sessió del Fòrum d'Innovació Social a Barcelona, dedicada a l'intercanvi d'experiències per a millorar l'ocupació dels joves un cop surten de les aules. Un comitè de representants polítics, socials, educatius i empresarials ha seleccionat 4 de les 92 propostes que han funcionat amb més èxit a d'altres països i que s'implantaran a Barcelona. Barcelona està preparada per ser una gran capital de la innovació en l'àmbit del benestar. Així com també ho som, hi ha en altres àmbits com pot ser l'esport, la cultura o el disseny. Estem convençuts que avui la innovació social és també un d'aquests actius que ens han d'ajudar a sortir de la crisi, perquè en moments de dificultats estem aprenent a conèixer i treballar amb iniciatives d'innovació social. Els 4 projectes acceptats són exemple d'innovació, aprenentatge compartit de les matemàtiques, automecenatge de projectes per a la comunitat, desenvolupament d'aplicacions mòbils per a alumnes d'ESO o formació mixta a l'aula i l'empresa, com s'ha fet en una formatgera integrada en una escola del Paraguai. Los chicos que estudian en la quesería pasan todo en la mitad de su tiempo en el aula y la mitad de su tiempo en la fábrica de quesos. No solamente aprendiendo a hacer quesos, sino que qué tipo de quesos quiere el mercado, dónde se vende, cómo se empaqueta, todo el ciclo completo de negocio. Les 2 properes sessions es faran a l'abril i al maig, en què s'intercanviaran experiències en inserció social de discapacitats i en l'ocupació de pares i mares de famílies monoparentals.